no té costat, per això, Baixeu tranquil·les, que no patina. No passa per res. Això és just, perquè jo encara estava patinant una altra vegada, ara. No, però mira, en aquest tall, patinar encara, perquè si caus de curt realment no et fas mal. No, perquè és més així quan ja és merda, sí. Bueno. Vinga, Mònica, una patinadeta, va. Merda. No s'hi val quan no estic enfocant, Això és molt mala. Clar, però després feu del fòrum, mira la cau i tal, sèrio, per allà. ¿Se poden penjar les fotos al fòrum? Sí. Podríem penjar-ne alguna d'avui, no? Sí, però I tant. mala gent no les properes, no? Sí, ja ho havia pensat jo. Igual, bueno, alguna que no serveix. No, però les podem... Una mica poc.